you have the time. All that she wants. Oh, baby, I love you. Flow. Oh! És molt bona, aquesta cançó, eh? És que és un d'art a la infància de molts dels que estem aquí. Ai, noi. I adolescència. Hola, Andreu Preses. Bon dia i bona hora. Què tal? Bon dia, benvingut. I bon 20-20. Bon 20-20. Bon 20-20. Sí, sí. M'ha entrat el 2020. Bim-bim. Fa com cosa dir-ho, no? 2020. És que és aquell any que semblava... 2020. Ui, d'aquí al 2020. És l'any que s'acabaven el contracte dels futbolistes. Sí. Ha firmat fins a 2020. Ja va passar el 2014, que el Ronaldinho havia de renovar fins al 2014. I, Ja va passar el imagina't. 2014, ja el 2020, Bueno, imagina't. anem a fer rodar el bombo del bingo. Fem-ho rodar. Avui ho farà el Paco de Bujía. Paco, quan vulguis. Vamos a ver. Uy, espera, a ver. Déjame escuchar. El ruido de esto no es muy bueno, ¿eh? Anem a la boleta. Sí, Habrá alguna coge la placa que está bolita. mal puesta. A ver, bueno, 1997, buen año para los coches, ¿eh? Molt bé. Que és el que et Bon costa any. canviar, també. Quin va ser el cotxe de l'any 97? Vostè que hi entén? Buah, yo no sé si fue el Lancia Delta. No, el Sí. Lancia Delta no será porque es más de antes. No, però no cal que sigui fet aquell any, eh? És No, l'any que va pot ser- guanyar. Sí, hi ha un any Puede- que és cotxe de l'any, que ho portaven tots els cotxes a darrere. No, no sé entenc. si fue el Lancia Delta. Perquè era Vamos a ver. pagat. Perquè pagaven, no? Era pagat. Ah, va, era pagat. Mira, estem buscant el cotxe de l'any 97, Aina. Mira, el Seat Córdoba, Seat Ibiza... Home, Bueno, no, el però ha de ser Córdoba- un, eh? Ha de ser un. No, El més Córdoba, no, eh? El Córdoba estuvo bien este año porque además, Seat buena- Córdoba ja no es fa, diria. Mira. una buena cosecha. No es fa, no Va es ser fa. el Renault Megane. Ah, Sempre són El Renault Megane. o Peugeot. Sí. Cotxe de l'any. El Megane está muy bien porque más seguro, se escoñaba menos. hi ha un problema amb els Megans, eh? Hi ha un problema de que cremen massa oli. Bueno, ya. Es veu que els Megans de no sé quin any cremen més oli del compte i has de ficar oli al cotxe, cosa que en teoria Hola. no ho hauries de fer, ho hauria de fer el mecànic. De esto se dieron cuenta en el año 98, por eso fue el coche del año en el 97. I el Lancia Delta va ser cotxe de l'any, però d'un altre any, eh? Del 1980. Toma ja! Sí. Que era un cotxàs, el Que que hi havia Ya feia. llega un punto que, bueno. Hi havia l'Integrale. Que era el de ral·lis, no? Oh, Sí. Però, no, bueno, de ral·lis no, que va sortir al carrer. Home, però n'hi havia un de Però ral·lis, no? era com més esportiu, Era no? inflat, era inflat. Clar, era amb spoiler. Amb més musculós, Sí, sí, amb amb més spoiler. caderes, que en dèiem. Allò Exacte. Una cosa ben gruixuda. Ai, sí. Anem a l'any 97, Andreu. Què passava aquell 1997? Es començava a parlar de l'autotune. ¡Ostras! Oh! Hòstia. Amb cançons tipus Daft Punk, Ai, Cher... Sí, és veritat. Aquesta màquina que et retoca la veu. Exacte. O que te la pot afinar, Sí, sí, te la pot sí. retocar. Superguai. Realment seria com agafes la veu i La poses a la... instrumentalitzes. Sí, exacte. La fa servir com un instrument, exactament. Exacte. Sí. I també vam començar a parlar dels emojis. Ah, ja el 97, El ja? 97. Sí, sí. Que segurament que ni els telèfons encara no portaven No, i tant, home. Home, no, que va. Bueno, el Jo el 97... primer que vaig tenir va ser el 98 de telèfon. Jo potser també, un Motorola. Siempre Me'n recordo perfectament, amb y vía el antena. Snake. Però ho feies amb dos punts i parèntesi, no? Clar. Smiley. Ah, clar, és veritat, tens raó. Tens raó. Però l'inici... Jo encara poso XD, per... Sí, home, jo també. però en minúscula, que no té res a veure. Sí, Que només és... No sabia que era la cara. Clar, la cara del costat. Jo em pensava que era Partint el cul de riure. Que era com unes No. lletres, però no sabia que... Mi tieta es pensava que volia dir por Dios. Bueno. No anava desencaminada. No, clar. Bueno, musicalment, el 97, què passava, Andreu? Va ser un gran any, sobretot per als que som d'aquella... que érem joves. Clar, que el gaudies el 97. Ah, sí. exacte. Ultraneter. Oh. Free. Oh! Era una època que, o com a mínim més cara, la qualitat anava relacionada amb les vendes i l'èxit de la cançó. Totalment. Ara això no. Ara les vendes i l'èxit té més a veure amb les xarxes Followers. socials i els followers que amb la qualitat de la cançó i del producte. Reproduccions. I amb quan més insults i més... Ah, exacte. També, també. Cridar l'atenció. Quan més denigris, més èxit tindràs. Exacte, sí. Doncs vinga. També més passava Gala. La primera de les primeres, de les primeres, de les primeres, de les Free from primeres. Desire? Free from Desire. Oh, que mítica, sí senyor.
Anem al top 3 de la llista de flashback del 97. A aquella època sonaven moltes guitarres. Sí. Ai, quins temps. No Doubt. La cançó, anava a dir, són un d'aquests... Don't Speak, o què? One Hit Wonder, sí. Don't Speak, Sí, Don't Speak. Don't Speak. Gwen Stefani, sí senyor. Stereo en Acer. De la Waves, fluid. Posició número 2, de flashback. Natalie Imbruglia. Ostres. Clar, 97. Torn. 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 Oh! Molt bé. I la cançó que més ho petava a flashback, aquell 97, quina era? Una altra d'aquelles bandes de One Hit Wonder, un Sí. sol èxit i adiós cap a casa. Sí. Hanson, un bap. Que bona! Gràcies, Andreu Preses. A vosaltres. Merci, gràcies.